que no, en fi, perquè no diguis que ens hem passat i totes aquestes coses que t'agrada dir a tu, ja que tens ritme, perquè vegis que el teu ritme també el tenen els del Sabor de Gràcia, han vingut a cantar-te una de les cançons que ells també han incorporat en aquest disc. Què tal, com esteu? Bon dia. Bon dia. Gràcies per venir. A vosaltres. Voleu cantar la cançó que li dediqueu en el Serrat, del propi Serrat? I tant. Som-hi. Vinga. Li poseu música, sisplau. Som-hi. Ara que tinc 20 anys, ara que encara tinc força, que no tinc l'ànima morta i em sento bullir la sang. Ara que em sento capaç de cantar si un altre canta. Avui que encara tinc veu i encara puc creure en Déu. Vull cantar les pedres, la terra, l'aigua, el blat i el camí que vaig trepitjant. A la nit al cel aquest mar tan nostre i el vent del matí ve basar-me el rostre. Vull alçar la veu per una tempesta, per un raig de sol, oh, el rossinyol que ve a cantar al vespre. I ara que tinc 20 anys, ara que encara tinc força, que no tinc l'ànima morta i em sento vull la sang. Ara que tinc 20 anys, avui que el cor se m'embala per un moment d'estimar o veure un infant plorar. Vull cantar l'amor, el primer, el darrer, el que em fa patir, el que vius un dia. Vull plorar amb aquells que es troben tots sols, sense cap amor, van passant pel món. Vull alçar la veu per cantar els homes que han nascut d'en peu, que viuen dempeus i que dempeus moren. I vull cantar avui que encara tinc veu. No sé si podré demà. Ara que tinc 20 anys, ara que encara tinc força, ja no tinc l'ànima morta i em sento. Puta mare, aquest muntó no molt guapo. Gràcies, moltes gràcies. Molt bé, molt bé. Gràcies, gràcies. Gràcies. Molt bé.
Gràcies. Vostès la cantaven, eh? Vostè la cantava també, eh? Sí, i tant. I vostè molt també. Ara, que tots tenen 20 anys ja, no? Tots. Ja els han fet, els 20 anys. Fa 20 anys que teníem 20 anys i 20, i 20, i 20. No, no, no tant, no tant, no tant, no tant. Tots hem tingut i tots continuem tenint 20 anys. Aquest programa no encara, només en té 3. Però vaja, hem estat molt contents que hagis pogut venir a compartir aquesta estona amb nosaltres, Joan Manuel. I per nosaltres ha estat una satisfacció reunir alguns dels teus molts amics. Tots aquí no hi cabien. No, però que a mi ja m'agrada que els hagueu fet matinar a tots. Perquè... Et sents? Perquè veus la solidaritat, eh? És sobretot tu. És dolent, mira. És dolent. Em fa matinar i em fa pujar un camí, però que fa pujada. Ah, imagina't. He pogut fer baixada. Però has vingut sense bastó avui? Sí, sí, sí. No, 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 ja està. Ja està fora. Porta gorra. No. Jo, Manuel, Marc, moltes gràcies, molta sort. Jo venia aquí a commemorar el teu aniversari. No. I m'he trobat commemorant la sort que tinc a la vida de tenir aquests amics tan guapos. Senyores i senyors, Joan Manuel Serrat, reunit en aquest disc, concretament en aquest disc, per al meu amic Serrat, amb, entre d'altres, el Peret, la Núria, el Joan Isaac, el Diango, la Marina Rossell. Anem a publicitat i tornem d'aquí només 5 minuts. Ja també, per cert, deixa'm fer-te una pregunta al fil de l'actualitat. Vols dir alguna cosa sobre Pinochet? Pinochet. Sense comentaris. Sense comentaris. Barça nova. Oh, no hi ha res a dir, home, hi ha res a dir. No, allà... Vine cap aquí, estàs fora de càmera. La llàstima és que hi ha... Sí. Sempre veure morir un dictador sense ser, sense que veure'l sentat al banc dels acusats, doncs sempre et deixa una mena de pena veure morir un dictador al llit, o és provoca sempre una certa frustració a tots aquells que no saben on han mort els seus sers estimats i encara estan demanant que els expliquin qui, com i per què va cometre aquells assassinats. Jo espero que la justícia no s'aturi, perquè el cop de Xile del 73 no va ser solament un militar que es va alçar, va ser, a fi de comptes, Pinochet va ser un advenedís que va arribar quan ja tot estava fet, és a dir, ja ho sabeu, era el cap de les Forces Armades Generals, anomenat per Allende, ell és un traïdor que s'incorpora al cop una vegada el cop està engegat, però clar, que aquest cop, la responsabilitat d'aquesta part de la història xilena, que no hi ha que passar full perquè ja encara és massa important, no es pot viure amb les escombraries sota l'estora, doncs encara té un camí molt llarg per seguir, que la mort del dictador no vol dir la mort del procés i la mort de la justícia. Una de les veus més solidàries amb el poble xilè, senyores i senyors, Joan Manuel Serrat. Gràcies per tornar.